grava vídeos a TikTok, feia algun vídeo i l'utilitzava, però ara TikTok no l'havia tret. I aquest que us sembla? Passant el pinzell pel suro. A veure... Ara passaré al següent trigger. Ai, perdoneu pel soroll, que ha caigut això. A veure, aquest tampoc no l'he provat mai. M'encanta. Ara vaig a passar-lo pel micròfon. Poder ho sentiu molt alt. A veure... Ja em direu què us sembla. A mi m'agrada molt, la veritat. Sobretot quan el passo pel micro. L'ambulància. Últimament hi ha moltes per aquí a Sabadell. No sé què deu passar. Bueno, evidentment una emergència, però se'n va una mica, no sé, queda estrany. Ara el següent és una bosseta d'aquestes que a mi el soroll que fa el plàstic m'encanta. Aquest soroll així quan el xafes, no es diu xafes, es diu... no sé com es diu, però ja ho enteneu. Hòstia, de cap està fotent unes cares de concentració cada vegada que fot un soroll. I per cert, gràcies pels 925 subscriptors. La veritat és que mai m'havia, plantejat poder arribar a tants subscriptors, perquè al YouTube és molt més difícil arribar a aquests seguidors i no sé, m'ha fet moltíssima il·lusió, la veritat. Moltes gràcies. Val. Ara passem per un altre que no sé si és un trigger o simplement fer soroll amb un objecte puto random que m'he trobat a l'estanteria, i és un Sylvania Family
l'han deixat? Fa 5 mesos. No sé comptar bé els mesos. Sempre m'ha costat això. O sigui, literalment, fa com 2 anys o així, vaig començar a no confondre els mesos i per tant poder començar a comptar-los. Confonia com març amb maig, coses així, super tontes. Ai, quin susto. El meu puto, el puça. Doncs bueno, ja està. Doncs això, i m'he trobat el Sylvanian aquest, que no sé com obrir-lo perquè no faci molt de soroll. Però mireu quina monada. És una... com es diu? Mireu, que no em durà el nom. Ai, que no s'enfoca. A veure si s'enfoca. Porta com una... s'enfoca. No s'enfoca. A veure. Bueno, però mireu que mono. I té pèl. A veure si fa... Mireu. Crec que no fa gens de soroll aquesta cosa, però bueno. Bueno, deixem-ho aquí perquè no fa gens de soroll això, però això, que és una bola del gat, el que acaba d'aparèixer per aquí, m'agrada bastant. El soroll que fa
saps per